Difondre i fomentar l'atletisme no com a eina per fabricar grans campions, sinó per formar bons atletes i bones persones, conforme a grans trets l'ideari de l'Escola Infantil d'Atletisme de Cardedeu. I és que des del passat mes de novembre, a Cardedeu hi ha una nova escola per aprendre i practicar aquest esport. Comencem a apropar-los al món de l'atletisme, que comencin a descobrir el que es pot fer en l'atletisme, que no només es corre, sinó que es pot saltar, es poden fer llançaments, i que és molt divertit. Els més petits enfoquen l'aprenentatge com un joc. De quina és la proposta de l'escola que fa entrenaments a partir de simulacions de curses, jocs adaptats o bé jocs de pilota? També se'ls comença a introduir les tècniques com a base de l'aprenentatge dels moviments i de la seva coordinació, que els permetrà evolucionar dins d'aquest esport. Que uns treballin més amb jocs i més la coordinació i els altres ja facin una miqueta més de les activitats i les proves de l'atletisme, que també els hi val per qualsevol altre esport, perquè l'atletisme treballa tot, no? Treballa coordinació, treballa força, treballa velocitat. Ens ensenyen a córrer, a fer salts i no sé, a fer moltes coses. Ens ensenyen a córrer, a fer salts de llargada, a tirar, bueno, pilota. Bueno, fem circuits, a vegades relleus, escalfem. I suem molt i ens ho passem molt bé. Corre, saltar. Sí. Llançament de pilota, salt de llargada, ens entrenem i fem per escalfar. Llançament de llargada, curses, llançament de pilotes, tanques. I que a Cardedeu els nens que els agrada córrer tinguin un lloc per fer-ho.